aquest assumpte no ens hem entès mai, tu i jo. En aquest assumpte mai no ens hem entès. I no penso canviar. Si no cal que diguis res. No dic res perquè no serveix de res parlar amb tu. La conversa sempre comença al mateix punt. Només per dir les mateixes paraules. Què? Mira, et deixo tranquil·la, ja et passarà. Exacte, és el millor que pots fer. Dona't compte que sempre agafes la posició més còmoda.
sí a todo, pero no me haga daño. Es que soy una mujer honrada, decente y honorable. Enmig de la població de Sort, s'ensorra i el castell de Verdú, a la comarca de l'Urgell. Bé, sembla que la cooperativa solidària es vol treure uns 30 o 40 milions. El barri antic de Sort s'ensorra de mica en mica sense que l'Ajuntament pugui fer gaire res per evitar aquest greu procés de degradació del racó més típic de la vila. Malgrat... Digues. Com? D'acord. Sí,